que yo no soy Borbón. Estimats amics i amigues, jo només sóc un actor, sóc un comediant, un bufó, un pallasso, que ha vingut a fer riure fent un altre pregó. Un altre pregó que no és la contraprogramació de res. No hem contraprogramat un altre pregó, perquè a la mateixa hora que hem fet aquests dos pregons hi havia cines oberts, teatres oberts, hi havia el metro, hi havia el Caprabo, hi havia supermercats. Per tant, quina és aquesta tírria? Aquest pregó alternatiu va sorgir com a reacció a unes declaracions del senyor Javier Pérez Andújar. Vagi per davant que no dubto en absolut del seu talent com a escriptor o com a periodista. Ara bé, les seves declaracions faltaven al respecte i insultaven a la majoria de catalans que desitgem recuperar democràticament les llibertats del nostre poble. Senyor Pérez Andújar, nosaltres no seguim ayatolàs, perquè nosaltres som gent pacífica. Nosaltres no odiem ningú. D'altres ens insulten, ens han insultat des de les xarxes, els mitjans o les pàgines d'alguns diaris, d'alguns periòdics de retaguardia que es creuen que són l'ABC de la Razón del Mundo. Estan massa irritats. S'hi haurien de posar una mica de pomada en una gasseta. Ens han dit miserables. I ho som. Els catalans som miserables. Degut a que l'estat espanyol ens expolia 16.500 milions cada any. Però som uns miserables que sabem administrar molt bé la nostra misèria. Per això estem com estem i per això lluitem com lluitem. Ah, i una cosa. Estem a punt de deixar de ser miserables perquè estem treballant per tenir un estat. D'altres ens diuen nacionalistes. Jo no sé si sóc nacionalista. Nacionalista és aquell que estima la seva gent, la seva cultura, la seva llengua, el seu territori o els seus costums. Si és això, potser sí que ho sóc. Enlloc no està escrit, però, que no em puguis estimar més d'una de nació. En el meu cas, us he de confessar que jo n'estimo d'altres de nacions. De fet, us podria assegurar que me les estimo totes les nacions del món. La catalana perquè és la meva, però estimo la nació saharaui també, perquè fa 40 anys que viuen en camps de refugiats a Algèria. Estimo la nació palestina, perquè estan sent massacrats. I també estimo la nació d'Israel, perquè també pateixen atemptats. I la italiana, perquè aquests dies hem vist com patien després del terratrèmol, i la francesa amb els atemptats, i Sumatra o la japonesa amb els tsunamis. I també estimo la siriana i la kurda. I em sembla que tot ens passa el mateix. Qui no estima cada una de les nacions d'aquestes persones que intenten buscar una vida nova travessant el Mediterrani,
i que moren ofegats. Em sembla que tots ens sentim empatia per ells, per tant ens els estimem. I també estimo la gent, la cultura, la llengua espanyola. L'estimo, sí. Perquè tots tenim amics, coneguts, família. Una vegada un savi va dir, una vegada algú va dir, todos tenemos la misma sangre. I és l'única cosa que ha dit de veritat a la seva vida. I aquesta gent que són i es senten espanyols o castellans o andalusos o extremenys, també són nostres. I n'hi ha que es senten totes dues coses alhora, catalans i espanyols, perquè la mare era de la Barceloneta i el pare era de Múrcia. Com s'han de sentir? Doncs la meitat i meitat, i no passa res. És fantàstic, és fantàstic. I és per això, senyor Pérez Andújar, és per això que ens fa mal quan algú ens insulta pel simple fet de no pensar com ells, o per ser catalans, o per voler decidir, o per voler votar, o per voler la independència. No ens insultin, sisplau, per les nostres idees. Els catalans no anem contra ningú. Estem emprenyats amb algú? Sí. Estem emprenyats amb moltes coses, entre elles l'estat espanyol. Estem emprenyats amb l'estat espanyol. Ja ho sabem per què, ja no cal dir totes les raons, perquè les sabem tots. Hi ha gent a qui no agrada que es parle, s'escriga o es pense en català. És la mateixa gent a qui no els agrada que es parle, s'escriga o es pense. Sàvies paraules. Sàvies paraules de l'Ovidi Montlló. Hi ha estats en els que hi ha governs que no els agrada que es parli, que s'escrigui de segons quins temes. Per prohibir-ho s'inventen lleis. Una llei, la llei Murrió, en castellà, ley Mordaza. Doncs bé, aquesta llei atempta contra un dret fonamental de l'home, el dret a la llibertat d'expressió. Jo, ni com a pallasso, ni com a actor, ni com a comediant, ni com a bufó, no estic, sobretot ni com a persona, no estic disposat a renunciar a aquest dret. Per tant, aquests estats i els seus governants i els seus constitucionals que els emparen, jo els dic allò que segurament els diria el gran i enyorat Pepe Rubianes. Que se vayan todos a tomar por... Si el riure és o no és cultura, no ho sé. Però el que sí que penso és que les cultures que no riuen no haurien d'anomenar-se cultures. A tots us dic que ningú us prengui mai el riure, que ningú us prengui mai els somnis. Visca totes les Mercès! Visca!